Soc part d'un grup especial de peixos, que tenim cartílag en compte d'ossos. Som els elasmobranquis i el formem els taurons i les ratllades. Com pots veure, la major part de les aletes i parts del nostre cos són iguals en taurons i ratllades, encara que unes són més planes que les altres, i això ens permet veure que som família. Com he mencionat abans, el nostre esquelet està fet de cartílag, és molt fort i flexible, per això els taurons són capaços de moure'n sense problemes, emprant l'aleta caudal o cua. Poden nadar cap avant, però no cap arrere. I així, per veure com és de flexible, així tenim una columna. Per sort, no és la meua. El cartílag és molt dur, com pots veure en l'aleta d'aquesta ratllada clavellada. Cada línia de cartílag que va d'esquerra a dreta està recolzat en un altre que puja i baixa, com en una cota de malla. Si et fixes, la forma en què s'uneix el cartílag fa que l'estructura siga molt dura i així les meues cosines les ratllades poden nadar emprant les seues aletes pectorals com si foren aus que volen per l'aire, però per l'aigua. Els animals marins com jo respirem a través de les nostres brànquies. Agafem aigua a través de les boques i l'empentem cap a les brànquies per obtindre oxigen. Les brànquies poden ser de moltes formes i mides, però totes serveixen per al mateix. Són com la nostra versió dels teus pulmons. I a més, algunes espècies tenen uns foradets especials darrere dels ulls, que s'anomenen espiracles. Els permet agafar aigua a través d'ells en compte de fer-ho per les boques. Així la porten dels espiracles a les brànquies i els permet descansar en el fons de l'oceà per no haver de nedar contínuament. Aquest xicotet gatbaire ens mostra com es fa. Pot descansar en el fons de l'aquari amb la seva boca tancada i encara així pot respirar gràcies al fet que els espiracles i les brànquies treballen juntes. Encara que els taurons i les ratllades tenen cossos de formes i mides diferents, tots són capaços de nedar perfectament en l'aigua. Mira aquestes espècies i observa com naden de bé a pesar de les seues diferències. I aquestes són les ampolles de Lorenzini. Són una característica única de taurons i ratllades. Aquests porus menuts permeten als elasmobranquis detectar senyals elèctrics en l'aigua. Poden ser útils per a moltes coses, com per trobar menjar, i aquesta habilitat s'anomena electrorecepció. Podem veure aquests porus xicotets en alguns animals. Aquesta xarxa de sensors ajuda als taurons i altres elasmobranquis a detectar senyals elèctrics, com el batec del cor o un peix proper. Tots els taurons martell adoren menjar ratllades, però a les ratllades no els agrada que se les mengen. S'amaguen en l'arena quan creuen que hi ha un tauró a prop. Aquest és tan sol un model, però quan la llum del cap del tauró martell s'encén, significa que ha trobat un mosset amagat al terra. A diferència del model, aquest és un tauró martell de veritat i està buscant una ratllada amagada. Mireu ara després com gira de ràpid el cap quan detecta la petjada elèctrica de la ratllada. Els ulls poden ser tan variats com la forma del cos. Alguns taurons tenen ulls molt grans en relació als cossos i poden reflectir tanta llum com els gats per ajudar-los a veure millor en aigües fosques i profundes. Per altra banda, els taurons que viuen en aigües poc profundes tenen els ulls més menuts. Algunes espècies d'animals, a més, tenen el que s'anomena membrana nictital. És com les teues parpelles i protegeix els seus ulls. Pot ser que l'hagis vist quan un tauró blanc ataca una foca, que sembla que tanca els ulls en l'últim segon perquè es pot fer mal. El tauró empra aquesta membrana per protegir els ulls, ja que sense ells no podria ser capaç de caçar tan bé. La pell dels elasmobranquis és prou diferent a la dels peixos ossis, els quals tenen el cos cobert d'unes escates protectores. De fet, la pell dels taurons i ratllades està coberta d'unes estructures en forma de dents que s'anomenen denticles. A voltes, fins i tot necessiteu una lupa per poder veure'ls. Pots notar com n'és de dura la seva pell tan sols passant el dit d'un costat a l'altre. Els denticles ajuden a fer que els elasmobranquis naden de manera més eficient i puguen fer-ho emprant menys energia. I és això el que et ve al cap quan penses en taurons? En moltes dents grans i punxegudes? Aquesta és la mandíbula d'un solraig.
Les dents dels taurons i ratllades varien en la seva mida i forma depenent de quin és el seu menjar preferit. Aquestes dents pertanyen a un tauró de 7 brànquies, que viu a molta profunditat en l'oceà i és un carronyaire. Així doncs, feliçment, menja restes d'animals que s'enfonsen en les profunditats i són molt molls. Les dents de dalt són punxegudes per agafar el menjar i les de baix tenen forma de serra per actuar com un ganivet. Ara anem a veure 3 tipus de dents. La mussola gavatxa té dents menudes i planes en la mandíbula inferior i dents punxegudes en la superior. Les empra per agafar xicotets animals com clòtxines, cargols o per atrapar calamars. La milana té unes dents planes amb ambdues mandíbules que són com unes plaques. Són bones xafant qualsevol animal amb closca, com els carrancs. Quan les dents de davant estan despuntades, cauen i les darreres mouen cap avant, substituint a les velles. Semblant a la mussola, el negret xato té dents diferents en les dues mandíbules. Les dents de les mandíbules de dalt estan corbades i tenen forma d'espines, el que els permet subjectar a les preses i així permet que els de sota, que són molt afilats, puguen mossegar i tallar les seues preses. Independentment de la forma de les dents o de la seva mida, els taurons tenen l'increïble habilitat de canviar les seues dents de manera ràpida i eficaç. Aquest negret xato, per exemple, tindrà milers de dents durant la seva vida. Les interminables fileres són fàcils de veure, llestes per canviar cap avant si la de davant es trenca. I alguns taurons i ratllades posen ous, altres naixen directament de la femella. És fascinant com poden de ràpid créixer els menuts. Mireu aquestes imatges, en 6 mesos el tauró creix i ix de l'ou. I aquest tauró és un capvaire que Shark Lab Malta volia marcar. Així que el van tindre en l'Aquari Nacional de Malta durant 2 anys i després el van marcar i soltar. Això va passar durant les restriccions de coronavirus, així que tan sols alguns membres de l'equip van poder anar a alliberar-lo. No obstant això, aquestes accions solen anunciar-se i la gent pot anar a veure-les. I et sorprendria com se les arreglen les ratllades per cabre dins dels ous, ja que són amples i planes. Les ratllades clavellades s'enrotllen com un burrito i tan sols quan naixen poden estirar les seues aletes. Després d'unes hores d'haver nascut, poden nadar feliçment explorant la seva nova casa temporal. Els elasmobranquis tenen moltes adaptacions que els permeten viure sota l'aigua, i això tan sols ha sigut una xicoteta demostració. Aquest vídeo està subvencionat pel projecte Erasmus+.